O sigui... Bueno, a veure, si ens atenem a lo físic, el Sancho Panza sóc jo. I el Quixot per lo ets tu. físic, sí. I per l'edat també ens semblem als Rolling Stones, com jo li deia l'altre dia a un amic, pues deia, però no pareu de fer presentacions. I diu, sí, ens semblem als Rolling Stones, perquè som vells i perquè anem fent bolos, però no perquè cantem bé, ni en la dutxa. Volia, abans de començar a parlar en concret de lo que pensava la Rosa sobre la qüestió nacional, volia aprofitar una cosa molt interessant que ha dit el Joan, fer un comentari. Aquest marxisme determinista, economicista, en el qual el que seria l'acció humana acaba desapareixent, d'alguna manera, perquè són les forces de l'economia les que determinen la història, i l'home és d'alguna manera un ésser passiu que en un determinat moment desenvoluparà les seves forces productives del propi capitalisme, com està generant el sujet que lo enterrarà, o sigui, a la classe obrera, això donarà l'oportunitat al socialisme. Aquest pensament determinista va tenir, malauradament, molt d'èxit. Jo ja he dit que inclús part de la Tercera Internacional va assumir, però és que en l'època, si bé no va ser acceptat per tots els socialdemòcrates de l'època, com es deia en aquella època, socialdemòcrates, membres de la Segona Internacional, va arribar a molts països aquest pensament. I ha sigut, per exemple, la impronta del Partit Socialista francès, especialment de la secció guesdista. Jules Guesde va ser un dels líders, junto a Jean Jaurès, són els dos líders que construeixen el Partit Socialista. Acabar la fusió dels dos seus partits es transformarà en la secció internacional, la secció francesa de la Internacional Ouvrière, que és l'ESFIO, és el Partit Socialista francès, abans de 1914. Guesde va ser un marxista d'aquests, va ser un directe deixeble de l'escola aquesta marxista determinista procedent de la socialdemocràcia alemanya. I va ser, a través de Guesde, va arribar al PSOE. El PSOE va rebre totalment aquest marxisme determinat, a tal punt, quan ell parlava del rebuig a la vaga general que van tenir els dirigents socialdemòcrates alemanys, tant de centre com de dretes, el PSOE lo va portar a la pràctica. Quan aquí al 1902 va ser la gran vaga general de Catalunya, que és un moment, és un punt d'inflexió del moviment obrer català i de tot l'Estat, el moviment vaguístic en Catalunya demana que l'UGT i el PSOE convoquen la vaga general a la resta. I el PSOE diu que no, que de cap de les maneres, que la vaga general és una eina o una arma de doble fil, a nivell de doble fil, que pot tallar, sí, fer mal a l'oponent, però també pot fer mal al propi usuari, no? I es nega cap col·laboració. I plantegen, diguem, el desenvolupament de la pròpia acció política en que l'important és mantenir l'organització costi el que costi. L'important és mantenir l'organització i no cal arriscar-la a qualsevol aventura. O sigui, l'organització es transforma en la seva pròpia finalitat. Per què? Perquè com la corrent de la història, el progrés, l'evolució del capitalisme condueixen necessàriament a la seva crisi final, quan es produeix aquesta crisi, té que estar el Partit Socialista íntegre per fer-se càrrec del poder i començar a administrar i gestionar les fàbriques, els camps, la societat. Aquesta era la teoria. Teoria que, si l'analitzem, en molts casos arriba, o que explicaria en part, la deriva del socioliberalisme que fan molts partits socialdemòcrates. No sé si m'explico. Perquè com no es produeix aquesta crisi i el capitalisme no s'enfonsa, llavors el que tenen que fer és gestionar-lo. I el dia que tu has acceptat gestionar el capitalisme, termines adoptant totes les seves objectius, principis, valors, ideologies, etc. Deia perquè és important. I aquest pensament determinista va condicionar el pensament de Rosa Luxemburg respecte a la qüestió nacional, claríssimament.
Y lo va a condicionar porque ella justamente partía de la base de que lo que nos enseñaba el marxismo es que hay unas etapas, pasa del feudalismo al capitalismo. El capitalismo se caracteriza justamente por solucionar la anarquía política del feudalismo, creando un Estado centralista. Ya el absolutismo ha sentado los primeros fonaments, pero el capitalismo, la revolución burguesa, consolida aquest poder centralitzador. Aquest poder centralitzador és el que afavorirà el desenvolupament molt prodigiós de les forces productives, però també és el que crearà el sepulturero del capitalismo, que es la clase obrera. Porque cuando ella parla del subjecte revolucionari, sempre és la clase obrera industrial. El camperolat mai és considerat per ella un subjecte revolucionari. Clar, en aquest sentit, el plantejament, les reivindicacions nacionals, que sempre parteixen de nacions opreses, no de les seves persones, és absurd per a ella, perquè implicaria la desintegració d'estats que ja estan constituïts i formats. O sigui, ella preferia, deia que l'imperi austrohongarès o l'imperi alemany, e inclús l'imperi zarista, havien sigut, afavoridores del desenvolupament capitalista, lo cual no le faltava la raó, porque es lo que después también Lenin va a analizar el desenvolupament del capitalisme en Rússia. O sigui, el zarisme no és un obstacle per al desenvolupament capitalista, el afavoreix. Clar, el que passa que això nega una altra afirmació que és la dreta socialdemòcrata deia, que capitalisme i democràcia anaven junts, no? Si l'autocràcia zarista, que és el més antidemocràtic que puguis veure, afavoreix el desenvolupament del capitalisme, és que, evidentment, l'altre binomi no funciona. O funciona a vegades per al que convé i no funciona per al que no convé. Per tant, ella parteix la seva militància, com deia molt bé el Joan, comença en el Partit Socialista Polonès, membre de la Segona Internacional, que és un partit que defensa no solament la independència de Polònia, sinó la reunificació. O sigui, la Polònia del Congrés, que és l'antic regne de Polònia, que està en mans dels russos, més el que és la Silèsia i la Poznània, que està en mans dels alemanys, i la Galícia, que ara sona bastant la Galícia pel tema d'Ucrània, la Galícia que està en mans dels austrohongaresos, aquests quatre parts, no?, tenen que reunir-se. Inclús ells pensaven, també una part de Lituània, i transformar-se en una Polònia, recuperar la Polònia independent abans de la repartició entre els tres imperis. Ella s'oposa a això, diu que això és absurd, això va en contra del progrés, va en contra del sentit de la història, per les raons que us acabo de comentar i que comentava el Joan. I, per tant, ella fa una ruptura amb el PSP, Partit Socialista Polonès, i crea un nou partit, que és el Partit Socialdemòcrata del Regne de Polònia, que més endavant es diu el Partit Socialdemòcrata del Regne de Polònia i Lituània, perquè reivindiquen, diguem, la polonitat de Lituània. Aquest partit caracteritzarà per ser un fort opositor a la independència polonesa. I és el que va portar la lluita, tant a nivell del Congrés de la Segona Internacional com a nivell de les relacions amb el partit bolxevic, d'oposar-se al principi d'autodeterminació, que és el que diu molt bé Joan ja ha explicat. O sigui, està la correspondència de Rosa amb els companys, els col·laboradors més immediats, ella debate amb ells i diu que no podem acceptar de cap de les maneres el principi d'autodeterminació tal com lo planteja l'article 9 de la proposta en el Congrés del 1903 del Partit Socialdemòcrata rus, bolxevic. Però sí reivindicava l'autonomia. O sigui, l'autodeterminació dels pobles no, però l'autonomia del partit respecte al partit bolxevic, sí. En 1905 es produeix una modificació de su línia de pensament, queda molt impactada respecte a la revolució russa, perquè és la primera revolució russa. La revolució russa, la primera no és la de febrer del 17, és la revolució de 1905, el gener de 1905.
ella participa en Polonia. En Polonia hay una actividad muy importante y la historiografía actual plantea cómo el movimiento obrero y la clase obrera polonesa participan en esta revolución. Después os comentaré cuestiones sobre obras actuales sobre aquesta cuestión sobre si els obrers tenen o no tenen pàtria, no? Respecte al tema polonès. Cambia en cuanto a la concepción del papel del partido, el papel del sindicato, el movimiento, la importancia del movimiento de masas. Ahí es cuando ella plantea, ¿no?, el valor de la vaga de masas, que en aquel momento era, bueno, era palabra prohibida, ¿no?, porque era un principio casi anarquista en el sí de la dirección de la socialdemocracia. Y cuando yo digo la socialdemocracia alemana, es decir, toda la socialdemocracia, porque la socialdemocracia alemana era como el Vaticano, digamos. Era como el Vaticano, que era el Vaticano del movimiento obrero socialdemócrata, a tal punto que la escuela de quadres era el lloc donde dirigents y militantes de muchos países anaban a formarse. Publicar en Die Neue Zeit, que era del Nuevo Tiempo, la revista teórica, era un honor y una cosa importantísima de proyección intelectual dentro del ámbito del movimiento obrero. Bueno, la palabra vaga de masas era equivalente a vaga general, equivalente a planteamiento anarquista. Ahí ella realmente se enfrenta a la dirección tradicional, a la dirección incluso al que era su maestre, que era Karl Kautsky, y evidentemente és un moment de ruptura, és un moment d'inflexió en el seu pensament i molt positiu, al punt que aquest llibre, Vaga de Masses, Partit i Sindicat, continua sent avui en dia un clàssic, que és un llibre important de llegir por las sugerencias, la importancia que le dona a la dinámica de masa, la dinámica, o sea, el movimiento desde el baix, ¿no? Pero, si ve que aquest valor, no modifica su pensamiento respecto a la cuestión nacional. Sin tener en cuenta que en la Revolución de 1905 no solamente es una gran eclosión obrera industrial, en San Petersburgo, que es el primer soviet, ¿no?, sino que también es una gran movilización camperola y una gran movilización nacional de todas las reivindicaciones nacionales de los pueblos opresos dentro del imperio zarista, porque si había una cárcel de pueblos era el imperio zarista, como lo era el imperio austrohongarés y como en algunos aspectos también era el imperio alemán. Pero malgrado eso, ella no toma en consideración ni el movimiento nacional ni el camperolat. Para ella el camperolat, miren, trobo aquí una cita de ella sobre qué opinaba de los camperols. Si me tenía un momento de paciencia. Sí, aquí está. Esto lo digo, ella en el 1908, justamente, después de escribir Vaga de Masas, Partit i Sindicat, crea lo que sería en realidad la obra en la que aborda teóricamente el tema nacional, que es un conjunto de 6 artículos, de los cuales nosaltres publiquem como novedad el sisè. Fins ara es publicaven, en castellà estan publicats els 5 primers. El sisè, a pesar de que se centra exclusivamente en Polonia, es de molt interés porque de alguna manera y amb una empiria brutal, porque la cantidad de datos que maneja aquesta dona es brutal, intenta reforçar els plantejaments que fan els altres articles precedents. En uno dels textos diu: el campesinado era incapaz de desempeñar un papel progresista en el capitalismo porque se encuentra fuera de la cultura y constituye más bien un barbarismo que sobrevive en esa cultura. Es siempre y a priori una cultura de barbarismo social, una base de reacción política condenada por el devenir histórico. Está escribiendo eso cuando 2 o 3 años abans el campeonato es protagonista de movilizaciones impresionantes en el propio imperio ruso. Cuando ella parla justamente como argumento de por qué el movimiento obrero polonés no té que demanar la independencia de Polonia, sino que té que unirse a la resta de movimientos obreros del imperio ruso para acabar amb el zarisme, ¿no?, y al menos realizar la revolución democrática, resulta que considera que esos camperols son un movimiento reaccionario, retrasado, bárbaro, ¿no?
O sí, ahí hay un problema que ella no, una contradicción que no supera. Claro, també és cert que, com passava en aquesta època, i continua passant ara, molta teoria se genera com a resposta a les posicions d'altres, ¿no? Entonces hay un austromarxista, sobre el tema nacional, l'autromarxista més conegut és Otto Bauer. Però hi ha un altre, que és de l'època, que es llama Karl Renner, i Renner plantejava, no? Sona, Karl Renner. Karl Renner plantejava, él treballa sobre qüestió nacional, com els de Bauer, no? I Renner plantejava que el campesinado era el depositari de la condició nacional. Clar, al davant d'això, la Rosa això no podia acceptar de ninguna manera que ninguna classe, i és una classe destinada per ella a desaparèixer, perquè quan també veus, i no és solament d'ella, sinó d'altres pensadors socialdemòcrates de l'època, qual és el projecte des del punt de vista socialista, revolucionari, de la reorganización del camp. Bueno, es trasladar la industria al camp. La gran industria, producto del desenvolupament capitalista, las fábricas Putilo, la Krupp, al camp. La gran empresa, la gran colectivización agraria, que després va a ser producte d'un desastre durant l'estalinisme, no sé si m'explico. Ese es el projecte que tenia. Quan, en canvi, els bolxevics, i aquí, perdoneu que me desvio una miqueta del tema, però els bolxevics, justament, van assumir el programa dels socialistes revolucionaris durante la revolució. ¿Por qué? Porque eran camperosos que habían fet ja la reforma agrària sin que ningú les indiquessi fer-la, en el període que va de febrer del 1917 a l'octubre de 1917. Portaven un altre objectiu i assumeixen, i ahí està la intel·ligència i el valor polític dels bolxevics, especialment de Lenin, quan diu, no, companys, esto que pensàvem a fora. Els camperols ja han fet el repart de la terra, ja han organitzat ells els seus propis comitès agraris, pues, que era el programa dels socialistes revolucionaris, que els socialistes revolucionaris no estan disposats a complir. Això és el que ha de ser. O sigui, hay un problema que de cualquier manera, el otro día parlàvem en otra presentación, pues jo massa sobre el llibre no vull parlar. M'agradaria, ja el Joan ha fet tota una síntesi i volem que ho llegeixi-lo i no volem fer spoiler. No tenim cap interès econòmic, sinó que ens interessa, sí, perquè no som els autors, però no som els amos de l'editorial, ni molt menys, som companys de l'editorial. No, però sí fer reflexions i entre tots després en el debat i el que sigui. Clar, a veure, som crítics com Rosa, som crítics com el seu plantejament de la qüestió nacional, però també tenim que pensar en qué món sorgeix Rosa, ¿no? ¿Cómo piensan? Porque hay molts que pensan com ella i són la minoria los que no pensen com ella. Justament els pares, diguem, del materialisme històric, no? Pertanyen a la minoria, però la majoria està absolutament convertit a aquest marxisme determinista. Per què? Clar, si fem un esforç d'empatia i intentem fer el viatge en el temps que implica l'empatia, o sigui, situar-nos al segle XIX, al final del segle XIX, estem veient una civilització des d'un criteri molt eurocèntrico, o hemisferio norte-cèntrico, perquè també estan els Estats Units i Canadà, i veiem els avanços tecnològics, els avanços en la ciència, no? en la biologia, las exposiciones universales, que no son casuales, las exposiciones universales son un homenaje que la propia burguesía emprendedora está haciendo a ella mateixa. El puente aquel, el que atraviesa el Firth del Forth, aquel puente, yo no sé si heu vist el 39 escalons de Hitchcock, bueno, hay un moment, una escena de la película que pasa el tren, arriba, a través de un pont larguíssim de ferro, ¿no? Que atraviesa en Escocia un fiordo. La Torre Eiffel,
la maquinària, l'electricitat. Clar, tot això és deslumbrant. Tot això és deslumbrant i és això de l'aprenent de Groucho, no? És dir, l'ésser humà ha sigut capaç de desatar unes forces naturals, una productivitat del treball, una riquesa, que cal distribuir-la, però una riquesa que és impressionant. ¿No? De alguna manera, el manifest comunista refleja una part d'aquesta meravella, aquest deslumbrament, no? Que ofereix la civilització del capitalisme. El que passa és que Marx i Engels són capaços de reflexionar i modificar tot aquest pensament. I Rosa, com molts dels seus companys, se ve en certs aspectes atrapada. I un aspecte del que no pot sortir és el que condueix a negar sistemàticament el tema del dret d'autodeterminació. Ella qüestiona el dret d'autodeterminació junt a altres principis. Joan ja l'ha comentat, però jo ho citaré. Ella diu, en un moment, esto forma parte, es un parágrafo que os leeré de esos 6 artículos sobre la cuestión nacional. Digo, el materialismo dialéctico, que es la base del socialismo científico, ha desterrado definitivamente de su vocabulario este tipo de fórmulas eternas. Ahora os diré qué son esas fórmulas eternas. Porque la dialéctica histórica ha demostrado que no existen verdades eternas ni derechos eternos. En palabras de Engels, lo que es bueno aquí y ahora es malo en otro sitio y viceversa. Es decir, lo que es justo y razonable en determinadas circunstancias se convierte en injusto y absurdo en otras. Eso viene determinado solo por las condiciones sociales materiales en una época histórica dada. Partiendo de esta base, el socialismo científico ha revisado todo el conjunto de clichés democráticos y metafísicas ideológicas heredado de la burguesía. Hace tiempo que la actual socialdemocracia ha dejado de considerar expresiones tales como democracia, libertad nacional, igualdad y otras bellas frases similares como verdades y leyes eternas, capaces de trascender naciones y épocas concretas. Bueno, esto nosotros estamos en profundísimo desacuerdo. Esos términos, democracia, libertad nacional, igualdad, son términos que han surgido históricamente de la propia lucha contra la opresión que se ha dado al largo de la historia. Es producto de la experiencia y de la experiencia reflexionada que porta a transformar aquellos valores en la orientación de las luchas que seguirán. De alguna manera, aquella figura a veces enigmática de Hegel que diu que el musol de Minerva comienza a volar a la nit, lo que está dient és que l'experiència que exerceix durant el dia es reflexiona durant la nit i genera conceptes. I aquests conceptes són la praxis. Per això nosaltres preferim parlar, en lloc de com ho feien ells, de socialisme científic, de que el marxisme és la filosofia de la praxis. Per tant, aquests termes, llibertat, democràcia, igualtat, són producte de les lluites que les classes oprimides han desenvolupat al llarg de la història. És producte de la pròpia lluita de classes. I són valors perquè no solament van repetint-se en totes les lluites, en totes les fases històriques, sinó que además son valores universals. Son valores universals. Como dijo el propio Marx en un momento, en la carta, es la carta Samuelson, es una carta que escribe un amigo, ahora no recuerdo, mencionando a la Comuna de París. Él dijo, la Comuna de París, después de la Comuna, ¿no? Después del genocidio de clase, que es la represión de la Comuna, dijo, la Comuna se ha transformado en un símbolo universal para la clase obrera. De la mateixa manera, como deia molt bé Joan, quan Marx diu un poble que oprimeix otro poble, no? Eso està forçant les seves cadenes i lo repeteix tantes vegades. És perquè l'està observant en diferents situacions, en diferents circumstàncies. I perquè veu que tot això són referències i són senyals de la pròpia lluita emancipadora. Són valors universals. Entonces no és cert. El problema, nosotros diem a la inversa. El tema es no dir que democracia, libertad, igualdad, libertad nacional son conceptos metafísicos absurdos que están volando en el aire, como decía Platón, ¿no? Las ideas que estaban ahí volando por el aire y quien los agafaba. Sino plantearnos que el capitalismo es incapaz, o sea,
o que bloqueja la realització efectiva d'aquestes idees de democràcia, d'igualtat i de llibertat nacional. Ese es el problema. El problema no son esas palabras. El problema es que el capitalismo impedeix el desenvolupament i l'exercici real i efectiu d'aquests principis que han devenit universals. Són absolutament universals. I de la mateixa manera, també, clar, evidentment, en cap moment Rosa es planteja que, según ella, los burguesos son los únicos interesados en la cuestión nacional, pero al mateix temps diuen que en otros momentos no, porque, claro, la burguesía polonesa que se está enriquint amb el mercat rus, la burguesía polonesa de la Polònia que pertany a l'imperi zarista, està enriquint amb el mercat rus, no té cap interès en la independència de Polònia. Però al mateix temps diu que el tema de l'autodeterminació i la qüestió nacional és una qüestió burguesa. Ella mai se planteja que també als obrers li pot estar preocupant la qüestió nacional, perquè pot estar preocupant l'opressió que exerceix l'imperi rus, cert? Perquè l'imperi rus, a veure, els burgesos estan enriquint-se amb el mercat rus, però l'imperi està utilitzant moltes vegades els propis impostos aduaners para bloquejar a la burguesía polonesa cuando le interesa. Cada vegada que hay una insinuación de una rebelión, el imperio rus eleva las tasas de aduana internas y perjudica la industria polonesa. Eso lo reflecteix ella en la mateixa tesis doctoral, el desenvolupament industrial en Polonia, lo diu clarament. Pero como lo está analizando desde el punto de vista exclusivamente de estructuras econòmiques, en ningún moment pot pensar, bueno, de la mateixa manera que se perjudiquen els burgesos polonesos, també es estan perjudicant els obreros polonesos, i amb més raó, perquè, clar, els burgesos sempre tenen reserves, no?, ante la situació. Però si aquí estan elevant les tarifes aduaneres i no poden exportar a la resta de Rússia els productes, perquè tenen una indústria tèxtil bastant potent, especialment centrada en Cracòvia. Ahí, ¿eso qué implica? Implica atur, implica reducción de salarios, implica problemas para la clase obrera. A la clase obrera le puede interesar el problema de su situación como clase nacional respecto al imperio ruso. Mai se lo plantea. Y lo interesante del caso es que la historiografía actual está ya planteando que el tema nacional preocupaba a los obreros polonesos molt més de lo que pensem. Desgraciadament, ella va dir dos coses i va equivocar profundament. Una va dir que després de la Primera Guerra Mundial no hauria mai més guerres nacionals. Pues la major part dels moviments revolucionaris del segle XX són també lluites nacionals, incluïda la pròpia Revolució Russa, que té que lluitar contra la invasió de 20 potències estrangeres, a part dels exèrcits blancs. Però la Revolució Xinesa contra el invasor japonès i després contra el Chiang Kai-shek apoyat por els nord-americans. La revolució vietnamita és una lluita social i nacional al mateix temps. La revolució cubana. Cuba era una colònia informal dels Estats Units, el prostíbulo d'Amèrica. És una revolució social i nacional. O sigui que ahí també s'equivoca. Y respecto al tema de Polonia, se equivoca porque ella dijo, mai se separaran Rusia de Polonia. Pues acaba la Primera Guerra Mundial y independencia de Polonia al canto. Y lo més greu és que la capitalitza la dreta. Perquè, clar, aquell partit que ella havia format i que s'oposava a la independència de Polònia, jo no dic, a veure, no voldria que confondís. Ella no es responsable de lo que va a pasar en aquest sentit en Polònia. Simplemente, el partit que ella encapçalava en Polònia, el Partit Socialdemòcrata, el Regne de Polònia i Lituània, que s'oposava a la independència, es va unir en 1906 amb una fracció del Partit Socialista Polonès, que es diu la fracció esquerrana o levica en polonès, que es va separar, no sé, el Partit Social, el PSP, el Partit Socialista Polonès, va a dividir en dos parts. Una part dreta, que en un plantejament molt militarista va ser encapçalada per Pilsudski, que després va ser el dictador de Polònia. I una part esquerra que es va unir amb el Partit
de la Rosa Luxemburg. Porque van a plantejar, después de la experiencia de 1905, que, bueno, a lo mejor no es el momento de continuar sosteniendo así el estándar de la independencia, porque parece que en Rusia, el imperio ruso está entrando en un proceso revolucionario importante, pero ellos, malgrado eso, defensan el federalismo y defensan un derecho a autodeterminación, dice, almenos para definir si la república va a ser centralista o federal. Pero es que Rosa ni tan solo acepta el federalismo, digo que el federalismo es anarquizante. Y acabo esta complementariedad de lo que dijo Joan, plantear un solo ejemplo respecto de lo que va a pasar en Polonia. En la mitología política polaca actual, amb el partit subreaccionari que governa Polònia, parla moltes vegades del miracle del Vístula. Què és el miracle del Vístula? Bueno, com tots sabeu, en 1919, el mariscal Pilsudski, aprofitant que Rússia està en plena període encara del comunisme de guerra i està sortint de la guerra civil, però encara no, aprofita i diu, anem a formar la Gran Polònia i quedem-nos amb Ucrània. I invadeix el territori. Clar. I Bielorússia, exactament. Ucrània i Bielorússia, nada menys. El exèrcit roig reacciona i repel la invasió. I s'entusiasma i diu, bueno, arribem a Varsòvia i expandim la revolució, perquè en aquell moment encara és l'esperança de l'expansió de la revolució. La salvació de la revolució russa és la revolució europea. Quan arriben al Vístula, estan molt a prop de Varsòvia, l'exèrcit de Pilsudski rebutja i derrota l'exèrcit roig, el qual porta la pau de Riga i la guerra acaba. ¿Qué pasa? La victoria de Pilsudski, bueno, según la mitología de ultraderecha, dice que se va a aparecer la Verge y la Verge va a dirigir las tropas polonesas. Bueno. El problema, la reflexió que hem fet amb el Joan moltes vegades, aquest exèrcit polonès segurament no està format ni per burgesos ni per antics nobles polonesos. A lo mejor la fusilería sí, però lo que era la tropa, eren camperols i obrers. Què hagués passat si el plantejament de l'autodeterminació i la qüestió nacional hubiese sido asumida por aquellos socialdemócratas que la rebucharon? No sé si me explico. ¿Cuántos estarían donando support al mariscal Pilsudski? No sé si me explico. Lo que pasa que, bueno, eso es un contrafàctic y sabían que el contrafàctic no sirve para res porque no pueden comprobar, ¿no? Pero torno a dir que avui dia hi ha treballs historiogràfics seriosos que diuen que la posició de la classe obrera estava molt preocupada pel problema nacional polonès, que no és cert que els obrers eren els antagonistes de la burgesia i per tant no podien tenir ni art ni part en la qüestió nacional. Us deixo aquí per no avorrir-ho. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, no sé si algú vol fer-li alguna pregunta. Manel? Jo disparo jo. Vinga, dispara.